Sí, Joan, fins a 4 castells de gamma extra és el que hem vist en una diada. Encara mateix s'està celebrant el comiat, els castellers estan fent els pilars de comiat, una diada de les més agraïdes de la gent de Castellera i amb un cartell de luxe encapçalat pels castellers de Vilafranca, els Verds, que com no podia ser d'altra manera avui han tornat a trencar un altre rècord amb un 3 de 9 amb folre i agulla, un castell que mai s'havia vist en aquesta plaça, en la plaça Sant Jaume, i amb un altre castell també de gamma extra, un 4 de 9 amb folre. I per acabar, un castell inèdit, un 9 de 8, un castell que no s'havia vist mai en aquesta plaça de Sant Jaume. Uns castellers de Vilafranca que no paren de trencar rècords després del 3 de 10 que van aconseguir en folre i manilles fa unes setmanes a Tarragona i que ara estan assajant el 4 de 10 en folre i manilles, un castell que podrien estrenar, segons ens han explicat, que voldrien estrenar per Tots Sants l'1 de novembre. En aquesta diada també han actuat els castells de Barcelona, com no podia ser d'altra manera, és la seva diada, uns castellers que han aconseguit carregar un castell de gamma extra, el 3 de 9 en folre, i també han actuat els Minyons de Terrassa, que han descarregat un 3 de 9 en folre, uns Minyons de Terrassa que no estan passant pel seu millor moment, però que avui han aconseguit descarregar aquest castell.